pas ara al grup Alimara de València. Aquest grup, nascut a l'any 1975, s'ha dedicat durant aquests anys a investigar, restaurar i difondre el folklore del País Valencià, sempre des d'una perspectiva científica. Actualment, i al mateix temps que intenten millorar el seu nivell formatiu, segueixen treballant en la recerca i restauració de balls, cançons, festes i costums que es trobaven perduts o en greu perill de desaparició o manipulació. Aquesta nit ens porten a Picanya una representació del velatori d'un albat. Un velatori era la reunió dels familiars, amics i coneguts en la casa mortuòria per a velar el difunt. I per tal de passar millor la nit, la gent portava el present, alguna cosa de menjar o beure. Quan el velatori era d'un albat, a més de menjar i beure, es cantava i ballava, ja que la creença de que l'albat anava directament al cel era motiu d'alegria. La primera notícia que tenim d'un velatori d'albat data de 1520, segons un document de la Biblioteca Municipal de Xàtiva, i ha perdurat el costum fins les primeres dècades del segle XX. Concha Machí, mare de Salvador Mercado, director d'Alimara, era de Benassal i recordava que quan ella tenia al voltant de 8 o 9 anys, cap a 1918-19, comentava amb les seues amiguetes que al poble de Sant Mateu, quan es moria un xiquet, feien bureo i ballaven la xota. Un fet molt estrany per a elles, ja que a Benassal en aquest moment ja s'havia deixat de fer. Anys abans, els velatoris havien sigut prohibits per les autoritats. Aquesta reunió festiva tenia lloc al corral, al carrer o en una habitació contigua on lleia l'albat, segons l'horatge que feia. En els velatoris dels albats a cada poble es ballaven els balls que tenien per costum tocar en qualsevol sarau o reunió. Centrarem l'acció a la comarca de la Safor, interpretant, a més de balls d'aquesta comarca, altres de la veïna comarca de la Ribera. Durant els velatoris es cantaven cobles al·lusives a l'albat. Solien improvisar-se-les durant la velada amb les músiques del fandango i la jota. Començarem el velatori al ritme de Perladelú, del poble de Tavernes de la Valldigna, on les cantaven al ballar aquesta modalitat de fandango. Es deixa amb Alimara. No, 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 canta la madre. No, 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 al seu xiquet. Tanca els ullets, vida meua. Tanca els ullets, tanca'ls i dorm. No, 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 no. Tanca els ullets, vida meua. Tanca els ullets, tanca'ls i dorm. El meu xiquet és molt guapo i com ell no n'hi ha cap. De Palop, Andalusia i al terme del Finestrat. La meua filla és molt guapa, sa mare li comprarà una camisa blanda per anar a passejar.
Amor
Thank